Avui parlem amb la Mar Riera, estudiant del màster d'advocacia a la UBICAP i beneficiària de la beca càtedra de la Mutualitat de l'Advocacia, futura advocada al Departament de Família i Successions d'Absis Legal i participant al programa LAB Emprendimiento de la Fundació Mutualitat de l'Advocacia. Benvinguts a Kandinsky també va començar estudiant dret, un podcast on juristes emprenedors parlen sobre tecnologia, innovació i més, amb Marta Villarroya i Raquel de Haro. Benvinguda, Mar! Benvinguda, un plaer tenir-te aquí. Hola a tots! Hola, Marta i Raquel. Encantada. Igualment. Igualment. Estem molt il·lusionades amb aquest podcast perquè és el primer podcast que fem en català. I, bueno... I al principi dèiem, ui Raquel, com aconseguirem parlar en castellà tu i jo? No ho sabem, i mira, ja portem uns quants, i això sembla que va agafant forma. En principi intentarem fer la meitat dels podcasts en aquesta llengua, perquè sempre que el convidat la parli ens agradaria poder intentar fer un català, però també dependrà una mica del projecte del que parlem i de l'abast que volem aconseguir. Felicitats per haver rebut la beca, Mar, i bé, comencem anant al gra. Per aquells que no sàpiguen què és la beca de càtedra de la Mutualitat de l'Advocacia, a qui va dirigida i quan es pot demanar? Moltes gràcies primer de tot. I bé, aquesta beca va dirigida a aquells estudiants graduats en dret que estan realitzant el màster d'accés a l'advocacia en alguna de les universitats o algun altre centre que tinguin conveni amb la Fundació. Aleshores, sí que vull destacar que no cal ser mutualista d'aquesta fundació per poder sol·licitar-la. Aleshores, la beca consisteix en 2.000 euros i es destina al pagament de les matrícules del màster d'accés a l'advocacia i dona 150 beques en total en funció de l'expedient acadèmic. Aleshores, jo realment animo a tothom que presenti la sol·licitud perquè mai se sap. Aleshores, cada any obren la convocatòria perquè tots els estudiants presentin la seva candidatura i he vist que aquest any el període va ser des del 25 de setembre fins al 26 d'octubre, que més o menys, no sé si un dia amunt o un dia avall, va ser el mateix període de temps que van deixar quan jo vaig presentar la sol·licitud aquest any no l'altre. I bueno, això seria una mica. Perfecte, doncs moltes gràcies, Mar. Si estem aquí l'any que ve, ja ho recordem als nostres oients. Perfecte, segur que sí. I també de la Fundació de la Mutualitat d'Advocacia, ens va semblar molt interessant que vas participar en el programa de LAB Emprendimiento Jurídico. Explica'ns, per què vas decidir inscriure't al programa? Doncs bé, jo vaig decidir inscriure'm perquè sempre m'ha cridat molt l'atenció d'aprendre, tirar endavant un projecte que és teu, perquè al final no deixa de ser una il·lusió i una motivació que portes a dins. Però clar, realment no sabia com fer-ho, mai m'havien explicat i coneixia molt bé tot aquest mundillo, diguem-ne, de l'emprenedoria. Aleshores, en cap moment, almenys a mi, com he dit, m'havien explicat com s'ha de tirar endavant un negoci, una startup, com s'ha d'emprendre, i per molta idea i ganes que tenia de crear un projecte, anava molt perduda i no sabia per on començar. Aleshores, a la que vaig veure aquesta oportunitat, no vaig dubtar ni un segon en presentar la meva proposta. Me recordo que va ser durant tot l'estiu que vaig estar pensant quina idea poder presentar, que podia, això, quina proposta podia presentar, però al final, a principis de setembre, vaig dir, no t'ho pensis més, presenta i a veure què passa. I res, aquest programa realment és molt interessant i sé que el volen tornar a fer, i per tant jo animo a tothom a que es presenti i estic molt contenta d'haver-hi participat perquè t'aporta moltes coses bones tant fins a coneixement com fins a que he conegut a moltíssima gent i gent molt interessant. I bueno, una mica en resum això. I tornant a l'estiu, quan estaves pensant la teva idea, quins són aquells coneixements que creus que et faltaven i que volies que el programa et donés? Realment, coneixements per emprendre, jo crec que quasi tots, perquè m'he donat compte que jo tenia la meva idea i pensava, això, vull dir, tens aquesta idea, muntes una mica una pàgina web, una aplicació pel mòbil i ja està. I després, ara que em vaig ficar en el programa, vaig començar a fer bootcamps, masterclass, i una mica tot en general, em vaig donar compte que molts àmbits i molts aspectes que havia de tenir en compte ni m'havien passat pel cap. Aleshores, realment després d'haver participat en aquest curs,
tinc molts més coneixements, no? I molta més idea de tot el que és necessari per poder emprendre i tirar endavant el que vindria a ser el projecte que una persona té en ment. I creus que això, no haver impartit aquestes assignatures a la carrera, podria ser com una mancança de la carrera de dret? Sí que podria ser... Bueno, jo crec que realment sí que és una mancança perquè no sé si igual que en moltes altres carreres, però sobretot el sector del dret i tot el que és l'ensenyament s'hauria de modernitzar, en el sentit que s'haurien d'impartir assignatures que s'adaptessin més una mica a la societat, no?, en la que vivim a dia d'avui, que és una societat totalment tecnològica i almenys a mi, les assignatures que he fet, cap ni una anava relacionada amb tot el que és de tecnologia. Aleshores, realment també el que opino és que on jo he après ha sigut ja en el despatx quan surts en el món laboral i et dones compte que la carrera és molt teòrica i que transmeten molta idea de que qui estudia dret és per ser jutge, advocat o fiscal, no? Però després quan surts et dones compte de que això no és així, que hi ha moltíssimes altres sortides com tot el que vindria a ser, per exemple, el món del legal tech. I això ni t'ho mencionen a la carrera. Aleshores, sí que considero que és molt necessari replantejar-se una mica com enfocar aquesta carrera. I bé, informant-nos sobre el programa, sabem que té 3 fases. Una primera fase de preincubació, si no m'equivoco, que consisteix a formeu grups i després desenvolupeu una mica la vostra idea, no? I una segona fase, que és d'incubació, que definiu el model de negoci i el mínim producte viable, i per últim el llançament. I per a aquells que els interessi el programa, quin tipus de formació rebeu en aquesta fase de preincubació? Doncs bé, en el programa s'imparteixen bootcamps, on t'expliquen tot allò que és necessari per emprendre, com és la proposta de valor, el business model canvas, la finançació, les mètriques de negoci, canals d'atracció, màrqueting, etc. I això ho fèiem els divendres a les tardes cada 15 dies durant 4 hores i després els dissabtes al matí, també cada 15 dies, fèiem 2 hores de masterclass on venia gent emprenedora, inclús gent relacionada amb el dret, com seríem nosaltres, com podríem ser advocats, que a part d'explicar-nos una mica la seva experiència laboral en relació tot el que és el sector legal, també ens explicaven projectes i startups que ells havien llançat i havien creat. Aleshores, això motivava i ens inspirava a lluitar per les idees que tinguis perquè mai se sap a on arribaran. I després de les masterclass dels dissabtes, fèiem la mentoria. Aleshores, cada grup es reunia amb el seu mentor i nosaltres vam tenir moltíssima sort de tenir el mentor que ens va tocar perquè ens va ajudar moltíssim i ens va motivar també molt i aleshores el que fèiem era desenvolupar la nostra idea de negoci i el que va ser el nostre projecte. I en quins aspectes creus que la intervenció del teu mentor va ser clau? A veure, realment considero que ha sigut essencial en tots els aspectes de la nostra idea perquè, al final tu tens una idea al cap, no?, que és una mica bàsica i dius, vull tirar això endavant, però realment fins que no et poses en contacte amb una persona que ha ajudat a llançar altres startups, doncs no tens en compte moltíssimes coses que s'han de tenir en compte perquè al final també el que volem és crear un negoci, no? I potser tu tens una idea però s'ha de valorar si realment aquesta idea és viable o no per obtenir uns beneficis. Aleshores, hi ha part de molts altres aspectes que jo com a estudiant de dret potser només tenia en ment la part més, diguem-ne, legal, però tot el que és el tema del màrqueting, economia, etc., doncs clar, tot això no n'ets conscient fins que no t'ho comencen a explicar tot i tu tens aquesta idea però has de tenir en compte tots aquests altres aspectes. I ja que estem parlant tant de la teva idea, podries explicar-nos una mica en què consisteix? Sí, i tant. La nostra idea consisteix en que jo, ja us dic, com quan a l'estiu vaig estar pensant una mica quina proposta podia presentar, el que veia és que molta gent que no ha estudiat dret té molts dubtes en el seu dia a dia i no sap com resoldre's. I això realment és un problema, però és així, vull dir que qui no estudia dret no el coneix. I també el problema és que durant tot el que és la primària i l'educació obligatòria, l'ESO, etc., mai hi ha hagut ni una sola assignatura del dret, ni que sigui dels drets més bàsics que tu tens com a ciutadà.
nosaltres el que volíem era donar una solució a això. A més, amb tot el que era la pandèmia, moltíssima gent anava superperduda quant a ERTE, restriccions, multes, vols, etc. I aleshores vam dir, doncs anem a fer una enquesta, i vam fer una enquesta de 269 persones i vam veure que més del 90% van reconèixer que s'havien sentit perduts en alguna ocasió en tot el que és l'àmbit legal. Aleshores vam dir, doncs creem una plataforma, una web o una app on l'usuari, que vindria a ser el ciutadà perdut, pugui trobar la resposta que busca a través de 3 serveis. El primer que siguin preguntes i respostes, sobretot que resolguin aquestes preguntes que es poden fer els ciutadans d'una manera i amb un llenguatge molt senzill, eficaç i didàctic, i després que el ciutadà fes directament les preguntes a través d'un xat i nosaltres el respondríem d'una manera ràpida. I ja el tercer servei ja seria una consulta, diguem-ne, de forma personalitzada amb un advocat especialitzat que nosaltres el posaríem en contacte. Em sembla molt interessant, Raquel, no sé què hi penses. Sí, és molt interessant i una mica reflecteix el problema que hi ha actualment en el sector legal, que en el fons la professió de l'advocat s'està transformant i cada vegada la tecnologia hi tindrà més pes i la figura de l'advocat tradicional, al que tu truques i li pagues per cada servei que t'està oferint i per cada consulta, doncs suposo que anirà desapareixent i cada vegada més trobarem les respostes a cada vegada més coses a internet. Exacte. O sigui que realment trobo que heu identificat correctament la necessitat aquesta. Sí, de fet, amb l'enquesta que vam fer i una mica quan anaves comentant amb la gent la idea que teníem, en general la gent opinava això. Perquè en el teu dia a dia al despatx teniu present la tecnologia? A veure, la veritat és que sí que tens present en la tecnologia. El problema és que, per exemple, tu quan vols fer un tràmit en alguna administració, al ser professional del dret, t'obliguen a fer molts tràmits per la via electrònica. Però què passa? Que això realment té molts problemes. Jo què sé, quan tu vols liquidar, per exemple, un impost a través del programa d'ajudes, el programa està superantiquat, quan vols fer depèn de quin tràmit la pàgina web es penja, etc. Aleshores, clar, després tu tens algun dubte quan estàs fent el tràmit per la via electrònica, truques i no t'agafen el telèfon fins aquí, moltes hores, i el temps que es perd, Déu-n'hi-do. Aleshores, jo suposo que això sí que deu ser per la falta de recursos, però per molt present a vegades que tu puguis tenir la tecnologia en el teu despatx, també jo crec que fa falta que una mica sigui tot el que t'engloba, no? Que també la tingui present, perquè si no a vegades és impossible avançar. Clar, o sigui que hi ha processos que es podrien optimitzar, però com també depeneu de les administracions públiques, per exemple, és molt difícil i queda molt per fer. I tornant a la teva experiència amb el lab de la mutualitat de l'advocacia, com que parlàvem abans, creus que l'experiència amb el mentor en aquest programa s'aproxima a l'experiència que has tingut tu amb les teves mentores al despatx on treballes? Totalment. De fet, jo vaig començar a fer pràctiques en el despatx on hi soc ara, a segon de carrera, per tant, els meus coneixements eren mínims i bàsics, però el fet de tenir això, uns mentors, en el meu cas són dos jefes, dues noies, que des del primer moment estan a sobre teu, et guien, et donen... jo vaig tenir la sort que em van donar molta confiança des del primer dia, poder-te redactar demandes, convenis, anar a jutjats, notaries, etc. Això fa que tu realment aprenguis i el fet de tenir algú que et guia una mica, no? Pues aporta una de coneixements que sense aquestes persones, diguem-ne, no podríem aconseguir només a través del que vindria a ser la carrera, que són més que reconeixements teòrics. Aleshores, jo crec que també han sigut les meves referents dins del món del dret i considero que la gran majoria de coses que he après ha sigut gràcies a elles i en el lab gràcies al mentor que ens va tocar. I creus que t'ha afavorit en alguna manera, en el sentit d'empoderament o alguna cosa així, el fet d'haver tingut mentores que fossin dones? Sincerament, crec que sí. Al final veus que una mica en la societat en la que vivim, no? Que encara hi ha desigualtats i una mica de bretxes en molts aspectes, encara el fet de veure que dues, en el meu cas, dues noies
arribat a on estan, que són advocades que dediquen moltíssimes hores a la seva feina, però que a més tenen la seva família, les seves filles i compaginen tot, i veure que ha canviat molt, no? La societat en la que, o la visió, diguem-ne, de la dona que hi havia anteriorment a la que hi ha ara, doncs encara motiva més a tirar endavant i a que pel fet de ser dona ens hem d'empoderar i tirar endavant i aconseguir tots els somnis que tinguem i ens proposem. I una curiositat, en el programa del Lab hi havia molta participació de les noies, perquè normalment en el sector emprenedor, tot i que cada cop hi ha més visibilització de les dones emprenedores, quin creus que era el percentatge d'homes i dones? Realment jo crec que ha sigut molt igualat, tant entre homes i dones. Hi havia moltíssimes dones també que han participat i han aportat les seves idees i les seves propostes i de fet tots els 3 premis guanyadors que van donar van anar dirigits a 2 equips on les portadors eren 2 dones. A més, en una masterclass ens va venir a parlar la Marlene Esteves sobre el lideratge femení en el sector legal i va ser realment una masterclass superinteressant. Clar que la Marlene Esteves ha fundat Women in a Legal World i ens va inspirar moltíssim de veure que lo lluny que ha arribat, no? I també considero que està molt bé que en programes d'aquests estigui tan present el paper de la dona dins d'aquest sector. Doncs totalment. Per mi ha sigut una gran sorpresa el que has dit, perquè m'esperava una resposta bastant diferent. Clar, nosaltres no hem participat en el programa i tampoc coneixem la composició del mateix i m'alegro molt que des del programa s'hagi potenciat la paritat de gènere i a sobre que una de les ponents que us hagi vingut a impartir cursos doncs sigui ella. Així que... Va ser molt interessant. Que genial, en aquest sentit. Sí. I creus que l'experiència amb el programa t'ha motivat, no?, en un futur emprendre? Potser no ara, però d'aquí uns anys? Totalment, m'encantaria emprendre. De fet, tinc moltes ganes i m'agradaria tirar endavant algun projecte. Ara, és això que tens diverses idees en ment, però abans de tornar-me a posar en algun projecte, primer vull acabar aquest any el màster, treure'm l'examen d'accés i un cop fet, doncs, començar a moure'm i a veure què surt i a veure cap a on ens porta la vida. I creus que et falta alguna cosa? Com, per exemple, no ho sé, dius, si volgués formar un equip per dur a terme la meva idea, no, desenvolupar-la, em faltarien contactes. No sabria, doncs, trobar algú que em pogués desenvolupar, doncs, una aplicació. Totalment. Això ha sigut una mica també en el que ens hem trobat, no?, dins d'aquest programa, perquè al final tot érem gent que ha participat relacionada en el món del dret, però, clar, després veus que per tirar endavant una startup, o depèn del projecte que sigui, més quan són projectes més relacionats amb la tecnologia, clar, ens falten molts coneixements, com és normal. Aleshores sí que, però a poc, quan anàvem avançant en el projecte i tal, doncs anaves veient, ara jo tinc contactes amb aquesta persona, o comentes amb un amic i mira, tinc un amic que ha estudiat això i que podria estar interessat. I a mesura que et vas movent, no, vas veient que coneixes la gent i que a poc sí que podries arribar a tirar endavant el teu projecte més o menys amb la gent que vas coneixent i si no a través de contactes. Això em recorda una mica el que ens va dir la Blanca, de que al final, que va ser la nostra anterior convidada, que al final el que s'ha de fer és investigar, o sigui, si tu no pares de moure't i d'investigar, al final acabes trobant el teu lloc i també els contactes i les persones amb les que fer coses. Exacte. O sigui que... I que no hem de tenir por a equivocar-nos. Totalment. I hi ha una frase que em van dir, que és que mai neguis a ningú un cafè, perquè mai saps on et podrà arribar a portar un cafè que et prenguis en un moment donat amb algú, de dir, mai saps on et portarà la vida, així que... Sí. Qui ens ho anava a dir a nosaltres que de la frustració de la carrera de dir a mi ningú m'està explicant com puc treure endavant la meva idea, acabaria formant, no? Acabant en Sharing Pipes i aquí estem parlant nosaltres avui. Totalment. Doncs moltes gràcies, Mar. Per acabar, et volem fer la pregunta de què li recomanaries a la Mar universitària? Primer de tot, moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat de participar en aquest podcast
I el que li diria és una mica relacionat amb el que estàvem comentant ara, de que participés a totes les opcions i a tots els projectes que se li presentessin a la vida, i que això, que sobretot que fos molt proactiva i que lluités per realment aquests somnis i allò que ella tingués en ment. Que guai. Doncs tu, sense saber-ho, has dit exactament el mateix que la teva amiga Blanca. En sèrio? Sí. Tenim alguna cosa en comú. Totalment. Sí. I res, ja l'última pregunta seria doncs, que nominessis a un o una dels nostres pròxims convidats. Bé, jo li comentaré a ell que considero que seria molt interessant que participés el que va ser el meu mentor, el Carlos Sendra, en el programa de l'Emprendimiento Jurídico, perquè considero que podria ser molt interessant i que podria inspirar moltíssima gent que té dubtes sobre si vol emprendre o si no, i que podria motivar a moltíssima gent. Doncs genial. Moltes gràcies, Mar, per haver perdut aquest temps de diumenge amb nosaltres. Només faltaria, ha sigut un plaer, m'ho he passat molt bé. I res, que ens queda pendent un cafè. Exacte. I tant, Que... que siguin. Sí, que amb això de la pandèmia costa una mica Ja. trobar el moment. Bueno, i el lloc. Total. Doncs res, moltes gràcies, Mar. Moltes gràcies a vosaltres. de Moltes veritat. gràcies. Doncs fins aquí el programa d'avui. La setmana que ve amb qui contarem? Doncs ens acompanyarà la Laura Gastons, una companya de la universitat, amiga, i ella és una emprenedora nata que amb només 18 anys va crear la seva primera empresa. I fa poc també va crear una altra, així que ens explicarà la seva experiència i, bueno, una mica les diferències, no?, de la seva primera a la segona empresa. Finalment, recordar-vos que ens podeu seguir a les xarxes socials. Estem a Instagram, Facebook, YouTube, Twitter i tenim una pàgina web a www.sharingpipes.com. Dins la nostra pàgina web podeu enviar-nos suggerències, comentaris, links a notícies i també podeu subscriure-us al nostre newsletter. I a tu, que ens escoltes, recorda, la Mar va començar estudiant dret.